Hola, nens i nenes del parvulari, com va això? Com ha anat Sant Jordi? Suposo que heu mirat contes, oi? Doncs mireu, avui sabeu què farem? Doncs la meva proposta és que fem nosaltres els contes. Aquí en tinc un, per exemple, del conte de Toca i Endevina. Què hem fet? Doncs hem enganxat diferents materials i llavors, amb els ulls tancats, li oferim al papa i la mama o els germanets que ho toquin a veure si endevinen què és. Un altre tipus de conte és en forma, per exemple aquest d'estrella, que l'he enganxat amb una canya, que diu el temps, per exemple, m'he inventat, o aquí una rosa, mitja rosa, que quan l'obres és tota sencera, però dintre que he dibuixat hi ha flors, que es poden posar el nom, classificar-les, com vulgueu. També un altre conte que també se'n podeu fer una bona col·lecció amb totes les lletres que aneu aprenent. Aquí jo, per exemple, he fet el conte de la lletra de la mida S. Hem fet una serp i aquí dintre, doncs, paraules que tenen el so de la S. També aquesta que és com una tira, com una guirnalda, que són de personatges, que li dic jo, perquè així cada personeta la podeu disfressar del que vulgueu i teniu un conte plegable que és de personatges. O aquest tan petitonet que pot ser per amagar-hi secrets o per fer qualsevol cosa, jo que per exemple aquest hi he fet cares, com vulgueu. També el conte dels disbarats. Ui, què és això dels disbarats? Doncs mireu, dibuixeu un personatge i llavors el talleu, que quedi separat el cap del cos. I llavors ens aneu provant diferents maneres com quedarien, És divertit, ja veureu que us ho passareu bé. O si no, escriure un conte per escriure'l, perquè te'n recordes d'algú que t'estimes. Jo, per exemple, estic escrivint un, que és per la meva amiga Lídia, i estic fent un conte. Doncs mireu, guapos, cada nen pot fer el seu conte. Vinga, endavant, animeu-se. Hola, macos. Mireu, aprofitant que ara és la primavera i que neixen tantes hortalisses i tantes fruites de diferents colors, doncs he pensat, doncs ara faré una selecció, una família de coses de color verd. I mira quantes me n'he trobat a la nevera. Són de tonalitats diferents verds, però mira, podem jugar a això, a buscar famílies de menjar d'un color determinat, com el veig. Vinga, endavant. Adéu, guapos.